Arriba el moment de parlar de teatre a la 48a edició de la Fira del Llibre de València i parlem amb Paco Romeu, que ens presenta l'extraordinària història del fantasma Quim Quinquer, 12è Premi de Teatre Infantil Xaro Vidal, Ciutat de Carcaixent, que acaba de publicar Bromera. Paco, benvingut. Bon dia. Què conta l'extraordinària història del fantasma Quim Quinquer? Conta la història d'un poble com el nostre, segurament, atemorit per un fantasma que pareix que mai ha vist ningú, mai no ha vist ningú, però que existeix. Existeix perquè és un fantasma col·lectiu creat pels poderosos per a atemorir al poble i perpetuar-se en el poder. És una història política, per a xiquets però política. Com va sortir la idea? Com va arribar el fantasma Quim Quinquer? Durant molts anys he escrit teatre per a la meva dona, Elsa Tronchoni, que dirigeix un grup de teatre en una escola de teatre, i li vaig escriure diverses obres i aquesta va ser una d'elles. Va ser en 2003-2004 i és curiós perquè ha canviat molt la nostra societat des d'aquells anys de roig, de consumisme salvatge i, clar, he tingut que adaptar algunes cosetes ara per a la publicació he refet un poc la versió, però és curiós com, en certa manera, havia una predicció d'algunes coses que han passat després. Quines dificultats té abordar un test de teatre infantil amb altres d'adults o altres gèneres dramàtics, com pugui ser el guió, que també treballes? Has de saber que estàs parlant per a xiquets i per a que els nanos interpreten, en aquest cas, l'obra. La primera dificultat per escriure obres per a escola és el nombre d'actors. Normalment treballes per a grups de 15-20 actors. Però jo penso que no hi ha massa diferència. Els personatges parlen pràcticament igual de la mateixa manera si el públic és adult que... Però tens una dificultat, no és igual portar tres personatges, que ara diu productor, tinc quasi una obra de tres personatges. Però també he escrit obres per a escola adultes, i aquest problema és el mateix. El meu teatre infantil és prou adult, vull dir, penso que els nanos han de debatir i treballar aspectes que normalment els vedem, no estem acostumats a la política, per exemple. I en aquest sentit, ja t'ho dic, no faig cap diferència. La mirada és una miqueta diferent, però no massa. No m'agrada fer diferències. Això en quant al contingut, en quant als personatges, però en quant al llenguatge, a les paraules? Intente que no siga massa diferent. Amagues alguna paraula malsonant, de vegades ni això, i poc més. A veure, també és cert que aquesta obra és per a nanos grans, per a xiquets entre 10 i 15 anys, m'atreviria a dir. He fet altres coses per a xiquets més menuts, que sí, ahir sí te pares que el llenguatge siga més infantil, però no massa. Sincerament, no massa. Ara està el llibre, però i l'estrena? És una obra d'escola. Se va estrenar en 2004, dirigida per la meva dona, i és molt difícil que una companyia, tal com està la cosa, pugui dur endavant una obra per a... Si un productor diu, no, tinc una obra que 20 personatges. Estic esperant l'estrena d'altres obres, però d'esta no. Però bé, sempre podria ser que alguna altra escola d'algun altre lloc s'interessara ara per... Darrere d'un autor sempre hi ha unes referències literàries, unes referències teatrals. Quines són les referències de Paco Romeu? Sobretot dins de literatura dramàtica, de literatura teatral. Bertolt Brecht, aquesta obra és molt brechtiana, per cert. En l'època que la vaig escriure llegia molt el Brecht. I es nota en totes les obres meues per a escola. Shakespeare sembla un tòpic, però és que és així. I a mi m'agrada molt Arrabal, Rodrigo García. I valencians, doncs els germans Cirera, evidentment. I Roberto García també està fent coses molt xules, molt xules. Paco, per què s'estrenen tan pocs textos nous? No ho sé. Sí, ho sé, perquè les companyies no s'atreveixen a apostar decididament per textos nous. Jo he guanyat un parell de premis relativament importants, en castellà he guanyat el Tirso de Molina, per exemple, i encara no ha hagut una estrena professional d'una obra meua. És curiós, però així és, guanyé el Ciutadà d'Alzira, en Iceberg també, i estic esperant que alguna companyia es decidisca a estrenar-la.
és molt probable que es convertisca primer en llargmetratge que sigui estrenada. És, entre cometes, lamentable. Mentre arribessis, és lamentable la situació i ens Clar, agradaria que clar, se poguera remediar, però creus que és una qüestió de que aposten massa per el públic? Se parla sempre del públic, s'excusa un en el públic. Però tampoc crec que siga el problema perquè, a veure, quan una companyia vol fer una obra perquè li agrada, pense que se tira a la piscina, independentment de que no veja massa possibilitats comercials. El problema és que no s'atreveixen a fer res, encara que els agradi. És normal, perquè a la fi és una qüestió empresarial, una qüestió econòmica. Però pensa que quan tenen confiança en una obra, la fan. La fan. Si les condicions mínimes se complixen, però ara mateix és que és molt difícil que s'acomplisquen en qualsevol cas, pràcticament. Què està preparant Paco Romeu en aquests moments? Estic escrivint un text he sigut seleccionat per al Laboratori d'Escriptura Teatral de la Fundació Autor, 5 autors en castellà, de tot l'àmbit. I estic escrivint una obra sobre la parròquia d'Entrevies que intentaren tancar fa uns quants anys i moltes més coses, acabant guions, acabant altres obres, moltes coses. I treballant, perquè a la fi soc funcionari i em dedico a això. Mentre arriba aquestes estrenes desitjades d'obres teues que estan ahí, que estan esperant que una companyia, i cridem a les companyies i cridem als actors i als productors que s'animen a crear nous textos, mentre arriba això, sí que es deixes l'extraordinària història dels fantasmes de Quim Quinquer. Paco, molta sort en aquest llibre i molta sort en propers treballs i en aquests treballs que esperen estrena. Moltíssimes gràcies.